Amb l'acord entre la Unió Europea i Turquia, paguem un estat policia, Turquia, per no assumir la nostra responsabilitat i ho fem en oberta contradicció amb el dret internacional. Castiguem un país membre, Grècia, ara Itàlia, que ja es veu afectada, tanquem la ruta grega, doncs ara Itàlia també ha incrementat amb un 80% l'arribada de migrants. Deia, castiguem un país membre, Grècia, i el convertim en un estat presó pels que no poden saltar els murs que hem aixecat. Nosaltres sí que volem una Europa que torni a existir per donar una resposta col·lectiva i compartida per acollir, atendre i respectar els drets bàsics de totes aquelles persones que ens arriben i donar-los aixopluc, seguretat i els serveis bàsics que els pertoquen mentre no puguin retornar lliurement i segurs als seus respectius llocs d'origen. Volem mostrar la voluntat d'emprar els instruments i capacitats al nostre abast per fer front a aquesta emergència humanitària, la més greu sobrevinguda a Europa des del conflicte dels Balcans fa ara 25 anys. I un cop més, amb aquesta proposta queda clar, els municipis hem d'actuar per la inactivitat que en aquests moments ens trobem dels governs dels estats. Gràcies.